Jo vaig néixer a Barcelona, a l'Eixample, en una família de treballadors i vaig estudiar a dos llocs prop de casa, al Col·legi Montessori i a l'Institut d'Ausiàs Marc. A casa meva no hi havia molts llibres. Hi havia una mica de Foc i Torres, hi havia coses, novel·les, des de, diguem-ne, novel·les romàntiques vull dir en sentit històric del XIX, i poca o gens poesia. Hi havia un Verdaguer que era un Verdaguer de poesia, una mena d'antologia, on vaig aprendre alguns poemes de memòria. Com que vaig néixer al 44, doncs, del segle XX, doncs vaig fer l'ensenyament en castellà i en castellà vaig aprendre a llegir amb una mica de solvència textos més complicats. M'hi va ajudar que des de segon curs em van fer estudiar llatí i això ajuda per llegir poesia i per llegir poesia a totes les èpoques i en totes les llengües. Quan vaig arribar al preuniversitari, llegia bé coses com Góngora, diguem-ne, i sabia llegir la poesia llatina, Virgili inclòs, i també els grecs. Ja havia començat a llegir els grecs. Sabia, per llegir, gairebé totes les llengües romàniques i vaig començar a aprendre una mica d'alemany. I sobre aquesta base vaig començar a llegir pel meu compte en els anys de l'efervescència universitària. Eren els anys de la poesia social i d'aquelles coses, però la bona veritat és que no és que no m'apassionés Neruda com li passava a tothom en aquella època, però vaig anar descobrint, gràcies sobretot a l'Antoni Comas, que hi havia una literatura catalana, que la literatura catalana era una literatura important, i vaig iniciar-me en la dificultat de llegir Riba, Foix, els poetes noucentistes, que realment em van marcar des del punt de vista de l'ofici. Després, en acabar la carrera, com que havia fet clàssiques en comptes de fer romàniques, que era l'altra possibilitat, i estava en condicions de llegir els poetes grecs. I aquests poetes grecs sempre m'han estat, com a mínim, una disciplina. Realment el que m'apassionava aleshores era la literatura francesa. Pràcticament no coneixia l'anglesa. I l'alemany que sabia l'he fet servir tota la vida per llegir pràcticament només poesia o coses que es poden llegir com a poesia, com per exemple Nietzsche o Broch o coses així. I bé, des del punt de vista de la formació, no sabria dir. La literatura ha estat per mi una cosa que m'ha fet sempre companyia, i específicicament la poesia, i no sabria separar-la gaire de la meva vida. Jo vaig casar, vaig fer una família, he estat feliç i estable en aquesta situació, i durant molts anys he anat escrivint, cosa que vaig començar a fer als temps de la universitat, d'una manera més o menys horrorosa, però vaig guanyar el primer premi l'any 65, però en fi, he anat escrivint, de manera que em seria molt difícil de separar la poesia de la vida, per dir-ho potser una mica massa goetheanament. Vull dir de tota manera que la meva vida jo no sabria pensar-la sense el temps que he esmerçat a llegir, a escriure i a pensar el que havia llegit i el que havia escrit.